A les 9 del matí comencen a arribar els primers musulmans que van a resar. Per ells aquesta és una de les celebracions més importants de l'any. Els homes se situen davant, agenollats, separats de les dones que durant les oracions no poden compartir espai amb els homes. Commemoren el moment en què el profeta Ibrahim va estar a punt de sacrificar el seu fill, obeint el desig del seu senyor que just abans que cometés l'acció el va aturar i li va ordenar que sacrifiqués un xai en lloc del seu fill. Aquest acte de fe d'Ibrahim és el que recorden en les oracions. La cerimònia religiosa, però, no és l'única. Després, quan terminem, salim d'aquí, no vam a matar el nostre cordero. Cada família mata el cordero. Vam al matadero, al palau, i un va a la granja, cada un mata on pueda. I després, el mediodia, juntem tota la família i fem una bona comida. I després, quan terminem de comida, no vam a visitar si hi ha una persona que està enferma a l'hospital, no vam a visitar-lo. En Mustafà és el president de la comunitat i com a tal ha de portar tots els tràmits de l'Ajuntament i vetllar perquè a cap membre de la comunitat li falti de res. Per això van aprofitar la celebració per recollir diners per a un home malalt de càncer. La solidaritat és un dels pilars de la creença musulmana i també d'aquesta festa. I la carn esa del cordero no se queda en casa, lo repartimos para los pobres. Si hay un pobre, hay muchos solteros aquí no tienen familia, siempre lo repartimos el cordero con ellos. Quan l'imam dona per finalitzada l'oració, és el moment de les abraçades i del perdó. Molts han d'anar a treballar, però d'altres els esperen 3 dies de festa per compartir amb la família i els amics.